El Museu de Badalona reobre les seves portes després de quasi un any d'obres, unes obres que han servit per ampliar les seves instal·lacions i fer-les molt més accessibles, situant Badalona com a un pol d'atracció. Per tant, és un museu que a partir d'ara estarà encara més al servei dels ciutadans i que serà molt més útil, molt més utilitzable i que estic segur que, a més, molta gent de fora de Badalona podrà venir perquè aquest serà un pol d'atracció important i una referència important de la projecció de Badalona cap enfora. Una de les característiques més significatives d'aquesta ampliació del museu és la nova museografia de les Termes i el Decumanus en un nou espai conjunt molt més ampli d'uns 3.400 metres quadrats visitables, adaptat tant gent amb mobilitat reduïda com també amb persones amb ceguera. Així, durant les al voltant de dues hores que pot tenir de durada aquesta visita, el visitant podrà endinsar-se en un jaciment arqueològic que significa una de les superfícies de restes cobertes més grans de Catalunya. Ens trobem davant d'un dels espais coberts de món romà més grans que es poden trobar a nivell europeu. I, a la vegada, que hi ha un esforç de fer una museografia nova en el sentit de fer-la accessible a tots els públics, un intent de fer una museografia que apunta més no tant a l'intel·lecte sinó al món de les emocions i de les sensacions, i just això és una de les tendències que avui dia a nivell europeu estan en auge. També a banda dels diferents espais perfectament delimitats per temàtiques, des de la llar, l'espai dedicat a la gimnàstica, d'oci, botigues, també es podrà contemplar restes inèdits, com els recuperats a partir de les obres de metro de l'estació Badalona Pompeu Fabra i pintures mural que mai abans s'havien exhibit. Tot a una exposició permanent molt més gran que la que havia fins ara. En total, i segons els seus responsables, el nou espai del museu disposa d'un 60% de material inèdit. Tot aquest nou espai es va donar a conèixer divendres dins d'una jornada de portes obertes, jornada enmarcada dins l'acte de cloenda de la Capitalitat de Cultura Catalana i jornada oberta que seguirà fins el Dia de Reis en els horaris habituals del museu. Després, el preu d'entrada serà de 6 euros. La inversió d'aquest gran projecte ha estat de 3.900.000 euros.